fa 2 anys vam posar en marxa els programes de treball de l'agència, seguint una mica les directrius del Pla de Màrqueting Turístic de Catalunya. Els actuals programes de treball, marques i segells, permeten aprofundir sobretot en la segmentació en un procés permanentment d'adaptació. Amb aquests programes, l'agència persegueix sobretot facilitar la promoció dels adherits amb propostes i experiències enfocades sobretot a tipologies de demanda amb l'objectiu d'atraure més clients i de major qualitat.